naturalment que Catalunya seguiria formant part de la Unió Europea. No està contemplat que un territori que s'independitzi d'un territori ja membre de la Unió Europea hagi de ser-ne expulsat. Per tant, seguirien formant part de la Unió Europea. Més enllà també hi ha el Conveni de Viena de 1978, en el que s'explica que un territori, si se separa d'un altre territori, que formaven una sola unitat estatal, pot decidir si es manté o no manté els tractats internacionals que s'havien firmat quan formaven part del territori més gran. Per tant, Catalunya tindrà dret de triar si vol o no vol mantenir els tractats internacionals que hagi signat Espanya, un dels quals és formar part de la Unió Europea. Després hi ha un àmbit més gran de la Unió Europea, que és l'espai de Schengen. Hi ha 26 països formant part de l'espai de Schengen, 4 dels quals no formen part de la Unió Europea, i ningú els qüestiona. Són països com Noruega, Suïssa, Liechtenstein i Finlàndia. Per tant, no es veu el problema per enlloc. Per una altra banda, també hauríem de saber el fet que si pel fet que Catalunya constitueixi un estat propi s'hagi d'apartar de la Unió Europea, vol dir que si Flandes esdevé un estat propi també, Brussel·les s'hauria de fer fora d'Europa i no es concep que la capital de la Unió Europea hagi de quedar fora d'Europa. I per últim, tenim el fet que Catalunya és un aportador net a la Unió Europea, és a dir, que aporta més diners dels que acaba finalment rebent. Per tant, a la majoria de països d'Europa els convé i els interessa que Catalunya formi part de la Unió Europea.